i com que el temps també canvien i canvien al segle XXI, els mètodes han canviat. Ja no estem xerrant del clàssic, que el clàssic sempre funciona, això és veritat, però ara hi ha altres mètodes. I si m'acompanyeu, anem a veure. Tenim aquí un expert en pediculosi, ell és n'Alejandro Bauzà, i el tenim aquí preparat per xerrar d'aquest món, que com dèiem abans, ha canviat moltíssim, Alejandro. Pues sí. Aquí què tendríem? Els clàssics dins el món dels pois? Sí, tendríem el que és les lociones, els xampús i els sprays, que són el mètode clàssic que venden en qualsevol farmàcia. Para prevenir, pues puede servir, pero hoy en día, como bien decía tu compañero, los piojos se van incluso inmunizando y, bueno, van cambiando los tiempos. Aquí tenemos diferentes lendreras, ¿vale? Ara tot d'una les explicarem, perquè abans hem xerrat amb la gent del carrer, sobretot hem demanat quina és la principal causa d'una infestació de polls, quins són els símptomes. Ho escoltam, això és el que ens han contat. Eficacia, son eficaces, lo que pasa que a veces la gente lo que busca es son tratamientos cortos. Por ejemplo, este dice eficacia en 5 minutos, luego hay otros que te dicen en 15 minutos. Lo suyo es dejar también la loción con un gogo de ducha o de plástico puesto unos minutos para que actúen. Els que jo he utilitzat, sí. Els que són els de farmàcia, els altres no ho sé. Hi ha moltes mamàs que utilitzen l'arbre aquest de te, que supos que va bé, perquè si s'ho posen, dic jo que en qualsevol moment deu anar bé. No lo sé, el caso es que antes decían que la suciedad los atraía y ahora te dicen que es todo lo contrario, que van donde hay limpieza, no lo sé. Com a mare, que tenc 3 fills, n'he provat, he tornat a provar, i per jo no hi ha cap mètode encara que m'hagi estat rentable. Bé, deuen funcionar, si no són pocs, no són res més. Diuen que en principi sí, però que després pintura d'espoll s'acostuma i ja no és eficaç. La renc cada dia o quasi cada 2 dies i el que fas en l'ungle, el mètode antic, cada ou s'ha de llevar d'un en un. I es papà d'en la llendra i la llendra era res, deixa't anar. Y ves a muchas niñas que se rascan y niños y tal, pero claro, hay padres que se gastan el dinero en champús, colonias, tratamiento, martirizar a los críos. Y luego cuando vuelve el colegio otra vez empieza la historia. Con vinagre, yo me acuerdo que mi madre utilizaba vinagre y estas cosas. Hoy en día con tantos productos que hay en las farmacias es muy fácil quitarlos, o sea que...